Un darrer apunt abans dels esports. Un vol procedent de Mallorca ha aterrat d'emergència a França, a la localitat de Brest. Es tracta d'un Airbus de la companyia Spanair que duia 157 passatgers. El problema tècnic ha quedat només en un ensurt. L'avió tenia una avaria al tren d'aterrament i prèviament la tripulació havia alertat la torre de control que el tren no sortia com a conseqüència d'un problema hidràulic. L'Airbus finalment ha pogut aterrar sense problemes després que una maniobra dels pilots permetés que el tren d'aterrament sortís. Una vegada a terra, l'avió ha perdut la mobilitat i ha hagut de ser remolcat. Els serveis de l'aeroport bretó, en previsió d'un accident major, havien mobilitzat dotacions de bombers i ambulàncies.